ens han trucat del PSOE. Per fi han entrat en raó i volen parlar de govern a govern. No decebrem els nostres votants i farem valer la nostra majoria. Hem acceptat la reunió perquè volem escoltar, però no pactarem mai amb els del 155. A no ser que ens ofereixin un mediador internacional, el reconeixement de Quim Torra com a interlocutor i la fi de la repressió. Les nostres exigències són altes perquè volem el millor per Catalunya. I per això, sempre que ens ho demanin, anirem a Madrid, perquè no ens fa por jugar en camp contrari. I ara us deixo perquè he de parlar amb el president sobre l'estratègia negociadora.